totes. Gràcies per estar avui així a la presentació dels esbossos dels monuments 2011. Vaig intentar ser ràpid. Per primera vegada en la nostra història els dos monuments estan relacionats en quant a temàtica i a idea general. En general va sobre el reciclatge. No vaig a dir res més perquè tenim així tres persones que tenen que intervindre per explicar-nos de què va. En primer lloc, demano la presència del president José Manuel Cor Cañizares. Y de la fallera mayor Paula Cosetó Gay. Paula, he pronunciat bé... Sí. A mi m'agrada el francès. Entonces... La cascarada. ¿Eres francesa? No. Una d'aquestes tres persones que ens tenen que explicar de què van els monuments és Jorge Hortelano, que és president de TESO, que és Telecomunicacions Solidàries. De fet, abans de donar-li la paraula, este acte d'explicació i presentació dels esbossos realment ha començat este matí, en la demostració pràctica i pense que molt oportuna de TESO. ¿Rodríguez, Jorge? ¿Nos dius cómo va a surgir la idea y todo? Vale. Bueno, muchas gracias a todos por la oportunidad que me estáis dando de estar aquí y sobre todo por dedicarme a mi asociación la temática de vuestra falla. La idea surgió ya era un año más o menos, cuando ya nos propusieron la posibilidad de hacer un monumento fallero pero un poquito distinto. Y proponer que, aparte de la fiesta y de lo que significa, tener un pequeño mensaje social que pudiera, ya que va a estar expuesto en toda la ciudad, pues, que pudiera al menos ser visto por todo el mundo y al menos aportar algo a la sociedad. Entonces, como Cor ya nos conocía hace muchos años, nos propuso la posibilidad de si podíamos tener alguna idea en común y hacer una falla con la temática de nuestra asociación, de Telecomunicaciones Solidarias. Alguno de vosotros, que creo que tengo alguno de mis alumnos que tenía esta mañana, ya conocen un poco la temática de lo que hacemos, que es el reciclaje, pero el reciclaje no de cualquier cosa, sino especialmente de material informático, ordenadores principalmente. Entonces, bueno, sin extenderme mucho de lo que hacemos, básicamente se dio la posibilidad de hacer una falla que representara un poco los valores que nosotros tenemos, el tema de no solamente el tema de evitar la contaminación que es, sino de darle un nuevo fin a los ordenadores que no son útiles para la sociedad. Aparte de la lección práctica que he hecho, pues bueno, simplemente espero que el monumento un poco se haga reflexionar un poco de lo que es la vida actual, de lo que es el consumismo en el que estamos metidos, y os doy un poco la idea de que todo se puede volver a utilizar y puede servir a alguien aunque a vosotros no os sirva. Y nada más. Com enguany no tenim representació infantil, qui més pot donar la talla d'infantil és el president, que va ser el que va adjuntar l'artista infantil al que ens van a presentar l'esbós. L'artista infantil ja és quasi de la família, ja és el tercer any, ha vingut expressament des de Benicarló i el que valorem molt és que ha vingut en la família, la seva família. Això per a nosaltres és molt important. Per favor, Joan, Lluc i Martí. ¿Ya? Ayúdame.
jo volia, bueno, enguany, quan teníem les converses sobre el tema de la falla i tal, quan me van dir això de la tecnologia, del reciclatge, pues vam pensar que era una molt bona idea per fer alguna més que una falla, per fer un monument que al xiquet, a part de fer-lo disfrutar, pues el fera un poquet conscienciar-se de la problemàtica que hi ha al món. Nosaltres, el tema de la tecnologia, potser era un poquet més adult, ¿no?, per xiquets, per centrar tota la falla en el tema dels xiquets. Entonces vam decidir, a part de dedicar-li una escena al tema de la tecnologia, del reciclatge en la tecnologia, pues hem versat més el reciclatge en global, ¿no? Entonces, lo que ve a dir esta falla es que pues tenir representar la terra, ¿no?, en els animalets estos per allà, que estan un poquet temerosos de que per culpa del nostre excés pues tinga els problemes que tinga, ¿no?, com podria ser el calentament global i tot el tema. Entonces, sí que és, diguem que té dos cares, no?, esta falla té la part bona i la part roïna. Expliquem la part roïna primer, sempre queda millor acabar bé. Però en la part roïna tenim el tema de la contaminació dels rius i de l'atmosfera, el tema de la fàbrica. Per això hi ha uns xiquets que estan tapant les ximenees i el grifo de l'aigua. Tenim el tema del reciclatge de la natura. L'hem ficat el reciclatge de la tecnologia, l'hem ficat en la part roïna simplement perquè el que està un poquet per damunt és el xiquet que viu en el primer món, no?, el qual considera que la tecnologia, com nosaltres la representem en un mòbil, pues no significa res per a ell. I entonces diguem que canvia de mòbil com canvia de samarreta o canvia de sabatilla. I entonces un xiquet en el tercer món està representat en un mòbil d'estos que pareix un totxo, com que la feina que fan ells d'intentar donar servici a la gent que no té aquest favor en el que la gent tira i no li fa falta. I després també tenim, en la part bona, tenim també els xiquets d'avui en dia que gràcies a Déu ja no són millor com la nostra generació, que nosaltres veiem el tema de reciclatge en casa com simplement no ho veiem, no existia, exacte. I avui en dia els xiquets ja saben que el plàstic el tenen que tirar en el contenedor groc, el vidre en el contenedor verd. Entonces jo crec que això és algo digne de ficar en la falla com algo adquirit, com algo que ja el xiquet ja ho viu, no com algo que ens porta a nosaltres per un poquet més gran. En aquest sentit nosaltres tenim que dependre un poquet. I després, en la part bona, tenim l'aigua que és de la terra, que està alimentant una cascada, i va a un llac on hi ha animalets i en teoria és això, el que tindria que ser la terra. I després també tenim representat les energies renovables i el tema de la replantació forestal i tot això. Jo crec que és una falla, a part de veure-la, per fer pensar un poquet als xiquets. I això és el que tenim guany. Paula. Hola, hòstia. Bona nit a tots i jo vaig explicar-vos de què va la Falla Gran. Com hem parlat antes, en conjunta estem treballant sobre el mateix tema de les dues falles, també la infantil, fent-los referència a la fundació del reciclatge i anem a intentar fer unes escenes que expliquen el que realment és la seva feina des del punt de vista nostre i des d'una manera que puguem
desarrollar-les bé, perquè clar, és un poc complicat, perquè una falla, i sobretot en esta falla estem acostumats a fer una falla molt crítica, molt dura, i entonces pues, això pues, ha sigut una miqueta un canvi a nosaltres, no? Però bueno, està clar que tenim que intentar fer de tot en això. Hem intentat pues, en les escenes dedicar a aquest treball que fa l'organització de quina manera ells traten, arregleguen i envien pues, el tema dels ordenadors, ¿no? El remat és com un ordenador que té una doble vida, quan és com si s'anara al cel, ¿no? I vol dir que després de que no servir, pues, sempre queda una opció, ¿no? Que és pujar al cel en aquest cas i tindre una segona vida. La segona vida, si ho representem, que l'envien a un altre país diferent, que està per el país de nosaltres, exactament, i que allí els ordenadors tenen una altra utilitat, és a dir, van a ser supergastats a gent que potser mai en la vida ha vist un ordenador. Entonces, les escenes anem a fer 4 escenes. La primera serà en el moment que aquest ordenador l'han tirat a la basura, per dir-ho clar, no? S'han després d'ell i que ja és com si l'ordenador tinguera vida i que veu que la vida se li acaba, que ja no va servir per res més perquè ja l'han deixat en la porta de... Bueno, en aquest cas l'han deixat en la porta de Teso, ¿no? Com un abandono, ¿no? Ya perquè no servís. Entonces, després passaria al quiròfano, que és la feina que fan ells, que és quan es comencen a curar-lo. Li ficaran tirites, l'arreglaran, li ficaran el goteo i el fiquen bo. Entonces este ordenador ya está preparado pues, para volar, porque para volar será la siguiente escena, que es que pues, el ordenador este el tienen que preparar para volar, le tienen que ficar ales y el tienen que acondicionar para hacer un viaje molt llarg, però un viaje molt llarg, el final d'aquest viatge va ser pues, un final feliç, com en totes les pel·lícules, no? Serà un final feliç, que és quan ja arriba al seu punt i els xiquets pues, més necessitats estan jugant en els seus ordenadors i en vista de futur que poden aprendre a tindre un poc més de noció de mecanografia, de fletxar un ordenador i de que algun dia es pugui servir pues, per alguna més, no? Ja que en aquestes situacions que tenen que són tan complicades, pues, almenys donar-los això. I l'ordenador pues, serà pues, més feliç encara pues, perquè torna a servir y torna a ser utilizado, ¿no? Entonces, pues esta es un poco más o menos la idea que anem a seguir en la falla de Guany.